Hola, què tal? Les properes hores les temperatures aniran pujant i ho faran com els preus. Més que ahir, però menys que demà. I així fins al dissabte. Per tant, molta feina tindrà els propers dies el mercuri. Dels termòmetres serà imparable. Per altra banda, doncs, un mercuri que ja tampoc està permès de vendre al gran públic, però encara les temperatures oficials, els termòmetres de les estacions meteorològiques, doncs sí que funcionen amb mercuri o amb alcohol, per exemple. I una curiositat que s'anirà posant molt de manifest les properes jornades i sobretot les properes nits. I és el tipus de nit, pel que fa a la temperatura, que es pot presentar quan fa molta calor. Per tant, quan parlem de temperatures que es mouen al voltant dels 20 graus, de fet, 20 graus com a zero o una mica més, parlem del que es diu una mínima tropical, o sigui que aquesta temperatura no baixa d'aquests 20,0. Si estem parlant d'una temperatura que de nit no baixa dels 25,0 graus, per tant, que pot ser de 25,1, 25,4 o 27, doncs estem parlant del que es diu una mínima tòrrida. Si ja el que fa és molta calor de nit i no es baixa dels 30 graus, això ja se li diu una nit roent o una nit pèrsica. També a la nit tòrrida se li pot dir nit equatorial. Per tant, doncs, diversos tipus de nits, que en molts casos no deixen dormir, tret que faci una mica de vent. Per tant, aquest llindar de temperatures, sobretot de la mínima tropical i tòrrida, si està bufant una mica de vent durant la nit, fa que l'ambient sigui una mica més agradable. Per tant, no és sinònim la nit tropical que sigui d'insomni. Les nits equatorials, les tòrrides i les roents, sí. I, de fet, aquesta nit ja tindrem en molts casos nit que no serà tropical, sinó que serà, doncs, tòrrida. Menys de 25 graus en alguns indrets de l'àrea de Barcelona. Per tant, la nit molt calorosa i demà al matí despertarem amb molta xafogor, però amb un temps tranquil. Només hi haurà el dijous al matí alguns núvols enganxats a la Costa Daurada. La tarda del dijous no varia gaire la situació pel que fa a l'estat del cel. A últimes hores de la tarda arribaran núvols per Tarragona, que la nit de dijous a divendres deixaran alguna gotellada de fang. I sobretot, el que hem de destacar del dijous a la tarda és que farà molta més calor. Moltes màximes, mireu-les de color vermell, ja de 32 a 39 graus, o 40 fins i tot en el cas de Lleida. I de fet, aquesta temperatura no frenarà tampoc el divendres. 41-42 graus a moltes comarques de Lleida, amb alguna gotellada matinal de fang, i el dissabte ja no pujarà més la temperatura, però farà molta calor i tindrem alguns ruixats de tarda al Pirineu. Que vagi bé!